però el que sí que és clar que la Diputació ha pegat i se passa al front de crear aquesta comissió, de treballar, de crear diversos documents, un borrador de bones pràctiques. Anem a editar dos borradors en el tema de tractaments en cementeris, que també són zona de molta proliferació, en horts urbans. Estem, hem signat un contracte a la Universitat de València del voltant de 35.000 euros per a l'assessorament dels municipis. Anem a fer moltes accions, no? I sobretot demanar la col·laboració i dir que este és un camí nou que iniciem, que així fem falta tots, que totes les idees són bones les que vinguen, i ara al voltant de mes i mig ens tornarem a reunir, sempre i quan no hi hagi un tema d'urgència.